Benvingudes i benvinguts al Centre de Fisioteràpia La Trobada. Si esteu veient aquest vídeo és perquè heu agafat una primera cita al nostre centre i volem explicar-vos com va ser amb antelació. Comencem! És molt important per a nosaltres donar-vos la benvinguda en aquest vídeo per a que pugueu entendre millor el funcionament i el que aneu a rebre quan vingueu al nostre centre. En primer lloc, aneu a rebre una valoració completa. Anem a necessitar que ens conteu tot allò que vos passa, els vostres objectius i també, si teniu informes o teniu alguna prova diagnòstica, que la pugueu aportar. En segon lloc, el fisioterapeuta o especialista sanitari, ja siga a logopèdia, podologia o radiologia, vos va demanar segurament que passeu a camilla i anem a començar a fer el que es diu la valoració física o funcional. En ella anem a demanar-vos que ens ensenyeu què és el que vos molesta o on estan els vostres problemes i possiblement anem a fer el que es diuen tests específics, és a dir, posar en estrès aquelles estructures que sospitem són la font dels vostres problemes. Per últim, anem a arribar a una conclusió a nivell diagnòstica en la que anem a poder explicar-vos exactament des del nostre punt de vista on estan els problemes i per què no han pogut recuperar-se fins al dia d'avui. A partir d'ací, ve una de les parts més importants i interessants per a vosaltres. És arribar a una negociació conjunta sobre quin és el tractament òptim que hauríeu rebre, quantes sessions a la setmana, si fa falta, i també explicar-vos un poc durant quant de temps farà falta que ens veiem per a respondre a les vostres necessitats. Per últim, realitzarem les tècniques de tractament que siguin adequades i acabarem la primera sessió pautant les pròximes i els objectius conjunts que tinguem, tant el pacient com el fisioterapeuta o professional sanitari del centre. Recordeu, per a nosaltres el més important són els vostres objectius i no volem que deixeu cap dubte pendent. Així que quan vingueu al centre, sentiu-vos lliures i còmodes de preguntar tot allò que necessiteu als nostres professionals. Estem ací per ajudar-vos. Ens veiem en uns dies. Gràcies per veure aquest vídeo.